Tiasa Noguera ha fet feina durant 3 mesos per engegar aquesta instal·lació que omple el refetor del convent de Lloret. Obres, algunes creades expressament per a l'ocasió i d'altres refetes i adaptades, totes amb un mateix batec. Es recorda de mon pare, que ja fa 23 anys que va morir, però també de la feina que feia, que era comprador de meldes, i la que jo he viscut tota la vida, no? I és una feina que ha anat canviant, ha anat en declivi. Aquest material, que són els sacs que utilitzàvem a casa nostra per anar a cercar meldes, que jo he carregat tantes vegades i tots a la meva família, és un material autobiogràfic que és una mica el que és aquesta exposició, també. Tan biogràfica com el seu títol, Mon pare és mort i aquell món també. Una instal·lació que inclou una quinzena d'obres que evoquen una mirada nostàlgica d'una Mallorca que ja no tornarà i que Noguera rememora amb elements que han marcat la seva infantesa. Branques de metler, pesos de les bàscules i balances que teníem a casa nostra, les cordes que hi havia per Can Pastor, que és la casa familiar, el magatzem de metles. Aquesta instal·lació s'emmarca dins la segona edició d'Artvent, una mostra que s'inaugura demà a hora baixa i que integra una quinzena d'exposicions de temàtica i format molt diversa i en què hi participen artistes com ara David Sagarazu, Miquel Segura o Nando Esteve.